Hola, este és un rellotge cromàtic musical en el que tenim els graus de l'escala: primer grau, segon grau, tercer grau, quart, quint, sext i sèptim. I aquí, de moment, està marcant-nos l'escala de do major: do, re, mi, fa, sol, la, si i do. Nosaltres ara podem manejar la roda del cercle i traure, per exemple, l'escala de fa major: fa, sol, la, si bemoll, do, re, mi i fa. O l'escala de re major, re, mi, fa sostingut, sol, la, si, do sostingut, re. Vale, entonces anem a fer esta manualitat que està feta en una planxa per darrere, on anem a col·locar el nom de les notes, i esta plantilla, que és està feta en cartó pluma, que serà en els forats i els graus de l'escala. Vale? Molt bé. Pues així tenim un cartó pluma en el que jo ja he posat la plantilla. L'hem dibuixada amb el llapis per fora i per dins els forats, en cartó pluma. En cartó pluma se pot comprar en qualsevol bazar o papereria. I ara ja anem a demostrar com faríem els forats. Vale, pues jo així tinc ja esta plantilla que ja està fent forats, i podem fer-lo o en un cúter. Vaig a fer un foradet, vaig a fer-lo en cúter, i després, per a llevar-li les sobres, pues en un paper d'estos de lija, no me sé la paraula, paper de lija, pues faríem el refinat. Vale, vaig a tallar uno. Vaig a fer-lo un poc ràpid, però hem d'anar en cura d'anar per damunt del llapis que hem dibuixat el cercle. I ara, aixina, estic anant un poc ràpid, vale? I aixina ja tindríem fet el forat. Com vegeu, s'ha quedat en molts restos, però ara és quan hem de fer servir el paper de lija, vale? Entonces, fiquem ahí un rulo i comencem a lijar per a que les parts que ens han quedat sobrants puguem llevar-les amb un poc de paciència. Però el paper de lija, que podem trobar-lo també en una ferreteria o en un bazar, també se gasta molt bé per a poder treballar el cartó pluma, vale? Entonces aquí ja estic treballant el cercle, procurant no passar-me de lo que he dibuixat en llapis, però lo que abans tenia, que me sobrava molt, pues ara ja tindria el cercle refinat, vale? I així no, ja mos quedaria. Altra manera de tallar-lo, esta és con cúter, és fent-mos en un escalpelo, vale? Este lo he comprado en una ferretería. Tots els escalpelos estos per 5 euros, i també podríem, en molta cura, perquè això talla molt, és com un bisturí, pues faríem també el tallat del cercle per damunt del llapis en molta cura, per a no tallar-nos. Els pares, pues, podrien ajudar a fer
esta manualitat als seus fills i aixina ja tindríem tallat un altre cercle. Ara repassem el tall. L'escalpelo té un poc més de precisió perquè és més xicotet, però com he demostrat, se pot fer en els dos. Ja el tenim tallat i ara fem servir la lija, el paper de lija. De forma formant un tubo en paper i pegant-li voltes i anem fent els forats. Vale? I ja el tenim. Ara ens faltarien només tres forats i una vegada els tinguem, pues hem de posar els graus. Podem pintar-los. Do, re, mi, fa, sol, la i si. Seguint la plantilla que hi ha del rellotge cromàtic musical que hem dissenyat amb Canva. Vale? Així tenim les notes en el seu puesto. Així tenim l'exemple d'un alumne de la meva classe, que ja ella ha ficat també ja un foradet al mig i li ha ficat ja esta xinxeta que porta així per a nugar-la a la part de darrere. ¿Cómo se llama esto? ¿Hemos dicho? Como en el cuadernador, ¿no? Esta xinxeta que encuadernador, ¿vale? Molt bé. Vale, pues ya la última fase ya sería que ya tinguérem les notes, tendríem que posar els forats i posar el nom de les notes en el forat per a que després, quan li piguem volta i busquem altres escales, que sí que mos coincidisca. D'acord? I després ja pues, podem decorar-los, els rellotges, amb diferents colors. Ja és a gusto de la imaginació. ¿Vale? Este és el que havíem posat abans. És el que... A veure si puc posar-lo una altra vegada en el seu puesto. Exacte, ja el tenim així. I seria, esta és un altre exemple de rellotge cromàtic per a buscar les escales des del primer grau. ¿Vale? Escala de fa, escala de sol, escala de la escala de re, i així aniríem buscant totes les escales.